Benvinguts al canal online de Projectem TV. Novament, amb un capítol de màgia. Avui tindrem un protagonista d'aquest tamany, el nostre amic Manolo, i necessitem, com sempre, un ajudant. Avui hem portat un ajudant de tamany mitjà. Sisplau, pots venir-me a ajudar, sisplau, Roc? Molt bé. Com estàs, Roc? Tot bé? Sí. Fantàstic. Mira, m'ajudaràs amb un joc de màgies i amb el nostre amic Manolo, que el tenim aquí esperant. En Manolo és un ocell molt savi, és un ocell que sap endevinar cartes, sap fer aparèixer coloms. Mira, aquest és en Manolo, Manolo, aquest és en Roc, què tal? Hola, què tal? Hola. Estàs bé? Molt bé. Mira, ara en Manolo ens ajudarà. Et sembla? Sí? Mira, el deixarem aquí, Manolito. Posa't aquí. Aquí, esperant. Exacte. Molt bé. I mira, jo he portat una baralla francesa, en diuen d'això. La veus? Sí? Una baralla francesa. Per què en diuen francesa? Perquè la va inventar un francès. La va inventar un francès que es deia Rocher, Messier Rocher. Era un senyor que en va vendre tantes que després va muntar una fàbrica de bombons. Es deia Ferrero, de nom. Mira, tu ara quan vulguis jo aniré passant cartes, jo faré així, i quan vulguis dius prou. D'acord? Sí? 1, 2, va. Prou. Ja està? Sí? Ni més endavant ni més endarrere. Quina vols que encerti? Aquesta, llàstima, perquè aquesta era el 4 de piques. L'agafes amb la punta dels dits, si us plau, i la mires i l'ensenyes als espectadors, a la càmera, d'acord? Sí? Ja està? La pots posar aquí al mig? Sí? Ja està? Molt bé. Te'n recordaràs de la carta? Vostès també se'n recordaran de la carta? Fantàstic, doncs la perdrem pel mig, sí? I el que farem ara serà, deixant-la aquí al mig sense tocar res, que el nostre amic Manolo l'encerti. Com ho farem? Farem això, mira, la posarem així. Ben oberta. I en Manolo ens ajudarà a trobar-la. Manolo, vine cap aquí, Manolito. Manolo, estàs preparat? Molt bé. Manolo, quan en Roc et digui 1, 2, 3, tu comences a buscar-la. D'acord? 2, 3. Aquí? No? Aquí? Oita. Sembla que en Manolo la té. Manolo, segur que és aquesta carta? No vols dir que no en vols triar una altra? Aquesta, segur? Doncs dona-li a en Roc. I Roc, ensenya-me-la. És aquesta? Sí, ensenya-la al públic, aviam si era aquesta. Doncs molt bé. Sí, senyor, hem vist altre cop la màgia i en aquest cas amb dos ajudants espectaculars, en Manolo i en Roc. Ens veiem en el proper capítol de màgia a Projectem TV. Fins la propera.